Andorra. El que preocupa és Andorra, que això és, vamos, muntanya, tot muntanya. Que ja ho teniu, això, ja està. Vinga, som-hi! Molo. Se va a hacer larga, la noche si nadie habla. Adiós. Lluna plena, les estels al cel. El 10, el 8. Vinga, molt bé. Queda molta carrera. Ara s'ha d'anar a rodó. Espera. Muy bien. Muy bonito. ¿Se va bien? No queda res. S'ha d'anar amb calma, si no. Hola. Apa-li. El 8, mira, concentra-la. Fantàstic. Endavant, per aquí. Cap aquí, segueix. Molt bé. Tot, 15 metres cap avall. 25. Molt bé. No tindreu pas un cigarret, no? Pel partit! Hala! Dureta aquesta pujadeta, I no vaig fer avui, no? Bé, molt bé. Però per aquí, per el mateix camí que... I la passada poder pitjor serà, Casi prefiero subir. ¿Se va? Disfrutant com animal. No podem d'anar, no, cap allà, Teresa. Ese no veia. A tope, Nano, a tope! Vinga, bona nit. Adéu. Bona nit, Pep i companyia. Madre mía, no queda nada todavía, ¿sabes? Vull anar a casa ja, a dormir. Anem a Dolor, Orange. Arriba a Valla Martinera y comienza lo chungo.
lujo, Coca-Cola de lujo. Nada de salut. Encara funciona això. Ah, un peu de bu. No ve les cuestes d'aquí, això. Estic disfrutant, com un nen petit. Això és molt llarg i s'ha d'anar regulant. Això de pujar com a pedrosa ja passarà factura ja. Bé, el ritme més tranqui, però bé. Canvia'm els mitjons. Bueno, i bajant subir. Ha anat bé, de moment, però falta moltíssim. Bon dia. Yo tengo los pies congelados, monstruo. Adéu. Molt dur. El coll aquest. Continuarem patint. Je suis super en forme. Juste vomi une fois et sinon ça va bien. Una paraula? Home, Em fan mal les cames. sí. El soleil, c'est bien. Wow. Oh, c'est super joli. C'est très dur, mais c'est super joli. No sé com acabarem, però de moment anem bé. Que es muy duro. Venga, pues nada, voy a seguir un rato. Hasta luego. Quedan 60 kilómetros. Tónicos. Què tal, com ha anat la nit? Gràcies. Bon dia a tothom. Madre mía, lo que nos queda. Champion. Voilà. Aguantant. Plus que terrible. Arribarem, Techniquement, physiquement. C'est dur, Andorre. C'est pas plat, hein. Hem vingut aquí a sofrir. Què passa, tio? De moment estem aquí.